Bon dia. Avui hem presentat al CTS l'informe sobre el dret a l'habitatge. Un informe en el que hem treballat pràcticament els 2 darrers anys i que, centrant la problemàtica de l'habitatge en les persones, és a dir, en el dret de les persones a disposar d'un habitatge digne, sota aquesta premissa hem abordat el problema des de diferents vessants. Per una banda, la vessant estadística, hem estudiat el parc d'habitatges de Catalunya, amb la seva composició, la seva diversitat, etc. També hem analitzat el marc legal de l'estat espanyol i el marc legal de la Generalitat de Catalunya, i també hem fet una comparativa internacional amb diferents països d'Europa i també amb altres territoris de l'estat espanyol. I finalment hem elaborat 141 consideracions i recomanacions que elevem al govern de la Generalitat i oferim a la societat catalana per resoldre el problema que estem patint. El problema el problema de l'habitatge el definim com la dificultat d'accedir i mantenir l'habitatge al llarg del temps. Quina és la causa d'aquesta dificultat? Que des de l'any 2004 cap aquí, l'evolució dels preus de l'habitatge, tant de compra com de lloguer, ha continuat creixent de forma autònoma i amb independència de l'evolució del PIB, de l'evolució de l'IPC, de l'evolució dels salaris i, en definitiva, amb independència de l'evolució de la renda familiar disponible. Aleshores, això ha comportat que cada cop les famílies tinguin que destinar un percentatge més gran de la seva renda familiar a pagar l'habitatge. Què proposem? Proposem 141 mesures perquè les situacions són molt diverses, tant geogràficament, o sigui, dintre del territori català, com per sectors socials, i també, aleshores, això requereix que necessitem un ventall de mesures, de polítiques, per abordar diferents situacions i donar a cada situació el tractament que es mereix. En aquest sentit, abordem des del sensellarisme, abordem els problemes d'exclusió residencial, els problemes dels desnonaments i els problemes més normals de la gent o dels joves que necessiten un habitatge per emancipar-se i no poden accedir a ell. Distingim quatre grans paquets. Un és promoció i accés a l'habitatge, per una banda. L'altre seria mantenir i evitar la pèrdua de l'habitatge. El tercer punt seria la rehabilitació i el quart punt seria el control dels lloguers privats. Gràcies.